L'Ajuntament ha informat als veïns de la Floresta que està treballant per reparar l'ascensor de l'estació dels ferrocarrils en aquest districte i que aquest hauria de funcionar el més aviat possible. Tot això avisen que aquest ascensor necessitarà un manteniment estructural valorat en 150.000 euros perquè els problemes no tornin a repetir-se. Normalment els ascensors de les estacions són responsabilitat dels ferrocarrils, però en aquest cas el manteniment és responsabilitat de l'Ajuntament. A l'estació de la Floresta es dona la particularitat, a més, que cada ascensor és responsabilitat d'una administració diferent. Per aquest motiu, l'Ajuntament proposa un conveni amb ferrocarrils per tal que aquest equipament s'incorpori a la xarxa ferroviària i resoldre així el tema definitivament. L'Ajuntament ha comunicat que els tècnics de les dues parts han revisat l'estat actual de l'ascensor i han valorat que aquest necessita diverses actuacions de manteniment estructural extraordinàries per tal de resoldre problemes de filtracions d'aigua i ventilació. A més, l'ascensor no compleix actualment amb els estàndards que exigeix els ferrocarrils per incorporar aquest equipament a la seva xarxa i necessita instal·lar-hi videocàmeres, controls remots i sistemes de connectivitat. En total, l'import de totes les actuacions necessàries s'eleva a més de 150.000 euros. Després de diverses reunions, s'està treballant en l'elaboració d'un conveni entre les dues administracions per tal que l'ascensor s'integri al funcionament habitual dels ferrocarrils i aquest assumeixi el seu manteniment, tal com ho fa a la resta d'ascensors de les seves estacions. El conveni també haurà de concretar el repartiment de les despeses actuals entre consistori i ferrocarrils. Mentre no es facin les obres definitives, des de l'Ajuntament asseguren que seguirà reparant l'ascensor el més aviat possible en col·laboració amb l'empresa responsable del manteniment ordinari i lamenten les molèsties que això està causant als veïns de la Floresta.